Aquest estiu estem d'obres a la ciutat de Badalona, aprofitem aquestes dates en què baixa l'activitat i per tant les afectacions al trànsit són menors per fer diferents actuacions. Una d'elles és en aquest carrer on estem ara, que és el carrer Mossèn Anton, en el qual hem agafat el projecte preexistent, l'hem ampliat i hem afegit també una part d'accessibilitat, de millora de l'espai per a les persones. Aquesta és una obra que començarà en un termini de 10-15 dies. Conjuntament amb aquesta hi ha altres obres a la ciutat, el pont del Petroli. Avui han començat els treballs de replanteig i esperem que aquesta setmana ja es vegi moviment, amb la idea que el pas pels ciutadans al pont del Petroli es pugui garantir abans d'acabar l'estiu. Més actuacions. A Albert Llanes fem una actuació també de millora de l'accessibilitat, construint un ascensor entre dos carrers de molta activitat. Al carrer Bogatell, tocant amb Sant Adrià, també fem una actuació important de millora de la urbanització del carrer, un carrer que connecta amb el nou mercat de Sant Adrià. I finalment hi ha dues actuacions que executa el Departament de Territori a instàncies que impliquen demandes de fa temps de l'Ajuntament de Badalona. Una és la primera fase dels laterals, que estan ja amb treballs previs, i l'altra és una actuació molt important i també molt reclamada de millora de l'asfaltat, o concretament de substitució de les llambordes per asfalt en la carretera de dalt i de baix en el tram de la plaça Pompeu Fabra. Són 5 actuacions que aprofitem l'estiu per fer-les i que han d'implicar millores en la qualitat de vida dels ciutadans a Badalona.